40 segundos, señor. Olvídese de todo y dígamelo a mí. Dígamelo a mí como a un amigo. Autoritats, ciutadans, avui celebrem solemnement i amb orgull tot el que com a poble hem sigut. Els nostres distintius propis expressen una profunda sensibilitat cap al recorregut històric ens identifiquem en elles perquè té un índex de desenvolupament humà per davant d'altres països europeus. Queden encara qüestions importants per resoldre, però s'han creat més de 6.800 noves empreses fins juliol de 2013. Liderem a Espanya en el creixement d'arribades de turistes internacionals amb un 11,8% més fins a l'agost. I per primera vegada, des de fa més de 6 anys, avui tenim menys aturat que l'any anterior. I perquè els nostres sectors productius es desenrotllen amb ambició. Així, s'han aconseguit les grans fites en la història d'esta comunitat. No és temps de confondre la societat amb plantejaments. És temps de respectar la unitat a través d'una segona connexió. Serà la que es porti al lloc que vulguem arribar. Per això, avui també vull parlar i sa bandera es pertany a tots els valencians. Vull destacar la nostra aposta per l'estadi hídric. La major part de les inversions, la reutilització de l'aigua depurada per als recs dels nostres camps. Ells són els que millor s'ensenyen a valorar el que veritablement és important en la vida. Enhorabona a tots i molt bon dia.